Quatre cantons és un llibre de contes entrellaçats els uns en els altres, amb personatges que són protagonistes en un conte i secundaris en un altre, que expliquen diverses històries que potser han sorgit a Camprodon o potser no, que jo he anat fermentant fins a acabar escrivint en una unitat que va des de finals de la Guerra Civil fins més o menys l'actualitat. La literatura sempre parteix des d'un punt de vista real. Sempre hi ha alguna cosa que algú t'explica una història, la vius, la sents de tota la vida, però llavors això va fermentant a dintre de la caixeta que tenim tots on guardem les nostres pròpies històries i jo com a escriptor el que faig és posar-me a escriure-les i quan les escric doncs les històries canvien, evolucionen en funció de les necessitats narratives, de manera que potser algunes parteixen de la realitat, altres no sé si parteixen de la realitat, algunes potser neixen a Camprodon, altres no neixen a Camprodon, però les vaig entrellaçant i construint fins a tenir el llibre acabat. Viure vaig néixer aquí, a davant de Can Pujol, el que abans era Cal Rei i durant tota la meva infantesa va ser Can Moles, al carrer València número 2. I a partir d'aquest lloc, on els diumenges em posava a la cantonada a veure passar la gent, doncs vaig començar a construir aquestes històries. Fa molts anys vaig començar escrivint poemes, me'n recordo que potser el primer llibre que es va presentar aquí a Camprodon l'any 86 a la sala d'actes va ser un llibre de poemes d'un adolescent, Oriol, que es deia Ànimes de paper, després va venir Vent, després va venir Swinging, llavors amb els anys em vaig dedicar al sector editorial i a treballar com a editor i quan vaig decidir, amb la meva parella vam decidir viure aquí a Camprodon i deixar la feina a Barcelona, aleshores em vaig, a més de fer d'editor, em vaig posar a escriure seriosament i allà aleshores vaig començar amb 2 llibres de novel·la negra que es diuen Cazeneuve i La revenja dels desvalguts i Cazeneuve i les clavegueres de la ciutat, juntament amb un company que es diu Ferran Grau. Llavors fa 2 anys vaig escriure una altra novel·la que es diu El llapis vermell i ara publico aquest llibre de contes. A veure, el meu problema és que a més soc editor i per tant com a autor acabo l'obra quan la dono a l'editor, com és en aquest cas, però hi ha altres obres que jo les segueixo fins a publicar, fins al producte objecte llibre. En aquest cas, això és d'una petita editorial que ara comença i que m'ha semblat molt seriosa, que es diu Xandri, i són amics i em van demanar si tenia un llibre de contes i vaig estar encantat de publicar-lo. Cal dir que aquest recull de contes l'havia presentat el Mercè Rodoreda, que és un premi de contes que organitza Òmnium Cultural i que es dona a la Llimit de Santa Llúcia i que secretament, perquè legalment no es pot dir, a l'editor d'aquell premi, que és Empúries, em va dir, el jurat s'estan barallant tota la tarda per si tu o l'altre, i finalment va guanyar l'altre. Jo crec que es van equivocar. Però mira, alabat sia Déu. El dijous dia 14 d'agost, a l'Espai Cultural Cal Marquès, a les 7 de la tarda, la Sílvia Planes, que per mi és la Sílvia de Cal Relutxer, que va néixer i créixer una mica més amunt de casa, que és una gran historiadora i una dona empoderada i que sap moltes coses, ha fet una lectura del llibre i veurem què passa. I res, allà parlarem del llibre, podreu saber moltes més coses del llibre, moltes més xafarderies, quins contes són o no de Camprodon, que jo intento defugir una mica d'això, i també el podreu comprar, naturalment, que per això hi som. La distribuïdora n'ha deixat uns quants forces a Cal Anglada, a veure si els acabem. I si no, a part de Camprodon, a qualsevol altra llibreria, i si no, el demaneu Xandri Edicions, que em sembla que la distribuïdora es diu Nus de Llibres, i estarà disponible a tot arreu. De fet, quan vaig escriure Quatre cantons, va ser per fugir de la veu narrativa del Llapis vermell, que era la meva última novel·la. I ara ja estic construint, està fent el pòsit i fermentant una història per una futura novel·la que veurem si la publico d'aquí 2 o 3 anys.